Els veïns del barri de Cantabola de Montmeló ja veuen més a prop la resposta a una reivindicació que han fet durant més de 10 anys. Després de demanar solucions per minimitzar el soroll que reben de l'autopista, les obres per posar l'apantallament acústic ara sí avancen i en un mes aproximadament han de ser una realitat. Unes pantalles que ja es poden veure i que milloraran el descans dels veïns d'un barri que es va construir abans que l'autopista. Aquesta imatge és del desembre del 2023 i aquesta és d'avui mateix. Entre una i l'altra ha passat gairebé un any i mig. Aquestes pantalles són només una part de les que s'han instal·lat per solucionar els problemes de soroll derivats de la proximitat de l'AP7 amb el barri de Cantabola. Les obres han estat aturades tot un any per un error en el projecte i un cop revisat i resolt s'han reprès. Vam detectar que en el projecte que havia fet el Ministeri es col·locava un pilar just a sota del pont que coincideix amb la PBS 5003 i que podria dificultar el pas de vianants per la vorera. Vam demanar la revisió del projecte per eliminar aquell pilar i ha estat en revisió tot aquest temps i ara aquesta setmana passada ja han reprès les obres d'apantallament de l'AP7. A banda d'acabar d'instal·lar les pantalles, també s'han de posar uns pivots per la resistència del vent sobre la nova estructura, una mesura que reduirà el soroll d'una via molt transitada que va construir-se després de l'urbanització de Cantabola. Es tracta d'una reivindicació històrica dels veïns del barri de Cantabola. Després de més de 10 anys demanant solucions, en els pròxims mesos ha de quedar finalitzat el projecte de col·locació d'aquestes pantalles acústiques. Està previst que els treballs per acabar d'instal·lar les pantalles s'allarguin més d'un mes. Recordem que el projecte preveu la instal·lació de gairebé 450 metres d'apantallament acústic en dos trams, un de 260 metres de longitud i 3 metres d'alçada al carrer d'accés al cementiri i un segon tram de 188 metres de longitud i 4 metres d'alçada que continua fins a les proximitats sobre el riu Congost.